Si una càrrega elèctrica penetra en una regió de l'espai on hi ha un camp magnètic i un camp elèctric, l'acció d'ambdós camps serà conjunta. La força resultant, segons la llei de Lorentz, ve donada per la següent expressió. La força total serà igual a la càrrega per el camp elèctric més el producte vectorial de la velocitat per el camp magnètic. En aquestes condicions existeix una velocitat tal que l'acció del camp elèctric és igual però de sentit contrari a la del camp magnètic i per tant la partícula passa a través de l'espai sense variar la seva velocitat. Un electró entra amb una velocitat constant V igual a 10 metres per segon en I en una regió de l'espai en la que hi ha un camp elèctric uniforme E igual a 20 newtons per coulomb en J i un camp magnètic uniforme V sub 0 tesles en K. Calculeu i representeu els vectors força que actuen sobre l'electró, direcció i sentit, en l'instant en què entra en aquesta regió de l'espai. Calculeu el valor de V sub 0 necessari perquè el moviment de l'electró siga rectilini i uniforme. Segons l'enunciat del problema, disposem d'un camp elèctric positiu en J. Aquest camp elèctric produirà una força elèctrica que serà igual a la càrrega per el vector camp elèctric. Com que la càrrega és un electró, la força elèctrica produïda s'oposarà al camp elèctric. D'altra banda, tenim la velocitat de la partícula, la velocitat de l'electró, que és positiva en l'eix X. I tenim una força magnètica que per tal que l'electró seguisca un moviment rectilini uniforme s'ha d'oposar a la força elèctrica. Per tant, ha de ser positiva en J. I per tindre aquesta força magnètica positiva en J haurem de tindre un vector camp magnètic que serà positiu en l'eix Z, seguint la regla de la mà dreta. El vector camp magnètic positiu en Z ix des de dins de la pantalla cap a fora i es representa com a puntes de fletxa, com a cercles en un punt xicotet al mig. Segons la llei de Lorentz, la força total serà igual a la força elèctrica més la força magnètica. És a dir, que la força total serà igual a la càrrega per el camp elèctric més la suma del producte vectorial de la velocitat per el camp. Per tal que l'electró tinga un moviment rectilini i uniforme, el mòdul de la força elèctrica ha de ser igual al mòdul de la força magnètica. És a dir, que la càrrega per el camp elèctric serà igual a la càrrega per la velocitat, per el camp magnètic i per l'angle que formen, que com que són perpendiculars és un angle de 90 graus. La càrrega se n'anirà en la càrrega i el sinus de 90 és 1. D'aquesta manera podem deduir que la velocitat és igual al camp elèctric dividit entre el camp magnètic. Però com que el que ens interessa calcular és el camp magnètic és igual al camp elèctric dividit entre la velocitat. I és igual a 20 dividit entre 10, que és igual a 2 tesles. Aquest és el valor del camp magnètic que m'han demanat que calcule, sub 0. Per tal de comprovar que el camp magnètic efectivament és positiu en Z, és a dir, que ix de la pantalla cap a fora, utilitzem la regla de la mà dreta. Si la velocitat està positiva en X i la força resultant que volem és positiva en J, el vector camp magnètic hauria d'anar cap a dins de la pantalla, però com que tenim un electró, una càrrega negativa, el resultat serà el contrari. Si volem una força positiva en X, haurem de tindre un vector camp magnètic positiu en Z, és a dir, que ix cap a fora de la pantalla. Aleshores és correcte. Espero que això us hagi resultat útil. Adeu.